El Servei de Radiodiagnòstic de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus centra la seva activitat a fer i interpretar proves radiològiques, amb l'objectiu d'aconseguir un benefici per al pacient al qual es dirigeix tota la feina i dedicació. La majoria de vegades aquestes proves es fan dins del nostre servei. Ara bé, quan hi ha pacients que a causa del seu estat no poden ser traslladats a radiodiagnòstic, ens desplacem amb un equip portàtil per tal d'oferir les imatges bàsiques a l'equip mèdic. Una de les proves que es poden fer mitjançant intel·ligència artificial són les radiografies de tòrax. Quan ens avisen per fer una radiografia de tòrax portàtil amb un pacient ingressat a la unitat de cures intensives, a urgències i menys freqüentment a l'hospitalització, el tècnic s'hi dirigeix amb l'aparell i du a terme la prova al lloc on es troba el pacient. Un cop feta la radiografia, en el mateix aparell hi ha dues imatges digitals. Una és la radiografia convencional i l'altra és aquella que la intel·ligència artificial processa i que permet reconèixer automàticament patrons complexos mitjançant algoritmes que analitzen les imatges i que busquen característiques que suggereixin pneumotòrax. Un cop obtingudes les imatges, són els radiòlegs qui han de verificar el diagnòstic proposat per la intel·ligència artificial. D'aquesta forma es pot reduir el temps d'espera de diagnòstic, disminuir el nombre de falsos positius i reduir el nombre de radiografies de tòrax que s'hagin de valorar per part dels radiòlegs.